Doncs el documental de Paco de Grafor és el documental sobre la banda Grafor i en concret la figura de Paco, que és el líder de la banda, i ve a parlar una mica sobre la seva trajectòria a nivell professional i també personal, perquè Paco és un líder d'una banda que ha convertit de la seva banda la seva vida, no? Llavors fem un recorregut a través dels anys que van estar amb la banda, de com van créixer com a banda, de com ho van passar malament, de com van triomfar, una mica el que és el món de la música i el que va ser la seva vida. El president a la droga i prostitució! Dóna-li l'absolució! Si no és així, tots a la presó! El que aquí pega fins al retorn! Fins a veure! La idea em surt perquè jo havia de fer un treball de final de carrera i tenia pensat fer un documental, perquè estic molt interessat en el gènere, i primer havia pensat fer alguna cosa sobre Tarragona, perquè estava estudiant allà i volia fer com algun documental sobre alguns grups de Tarragona dels anys 90 i tal, però de cop vaig tornar una mica com als orígens i vaig pensar en el que tenia més a prop de casa, i era Grafor, un grup que jo sempre n'havia sentit a parlar, però del que no sabia gairebé molta cosa. Coneixia el Paco per altres coses, però no sabia ben bé la història del grup, i vaig pensar que com jo hauria una generació sencera, no?, que és la nostra, que hem sentit a parlar de Grafor, però que no sabíem realment el que era Grafor, i jo volia descobrir-ho i volia descobrir la gent també. Doncs el documental el vam realitzar l'Òscar Sánchez i jo. Li tinc molta confiança a l'Òscar i vaig decidir treballar amb ell perquè és una persona que estèticament té un gust infinit i és molt bon executor. I jo portava una mica més el paper de guió i de direcció, perquè també la idea era meva i coneixia més la història propera, em vaig documentar més, i ell era una mica més la part tècnica que vam formar un tàndem molt bo i molt necessari. La gravació del documental va ser interessant perquè ens vam haver de posar a la vida de Paco. Jo soc de Moranova i ell és de Corbera, llavors teníem la sort que només hi ha 10 minuts, un quart d'hora entre poble i poble, i em passava molts caps de setmana allà. Ell sempre, quan ens entrevisten junts, fa la broma de que inclús anava a pixar i el seguia, perquè estàvem cada dia amb ell, i als assajos i a les calçotades que feien, i era la meva idea per aprendre d'ell, per a saber com era, per a conèixer-lo, i per això poder-ho transmetre al documental. I crec que al final el documental es veu la proximitat que vam tenir els dos, i crec que aquesta proximitat és la que fa que el documental funcioni. La inspiració a l'hora de fer el documental la trec una mica de que jo també estic al món musical i veia a Paco com un reflex, no? Veia un reflex amb ell de lo que ha sigut el món musical aquests últims 20-25 anys, de lo que és haver de ser líder d'una banda de rock, moltes coses que es veuen al documental que jo veia una mica des de fora, que com més anava endinsant-me a la seva vida, més anava veient, no? I era algo que m'atreia, i no només a mi que estic interessat en el món musical, sinó que a qualsevol persona que el vegi, el documental, jo crec que té aquest poder humà que enganxa. Paco és una persona molt humana i que tots ens podem sentir una mica identificats amb ell. Ha quedat Rupert i l'esquena total. El nostre objectiu era una mica conscienciar a la gent, bueno, conscienciar no, però sinó que la gent que vegi el documental que noti una mica l'essència de lo que eren aquells anys, de lo que era el rock català, de lo que era el rock català a les Terres de l'Ebre,
Jo crec que el documental té com unes temàtiques una mica subterrànies, no? Que seria això, la música en català, el rock català, les Terres de l'Ebre, la descentralització que tenim de Barcelona. Hi ha com, a part del Paco com a figura i Grafort com a figura, hi ha aquestes temàtiques que volíem d'alguna manera que sortissin a la llum. Per mi Paco és un supervivent, no? És un heroi. Doncs jo lo coneix tothom. El jovent lo va malvendre molt. Mos ha criat a tots o mos ha malcriat a tots. Grafort és ell. Campanyes electorals, quin més brut de paraules! Per mi ara Paco de Grafort s'ha convertit com en una espècie de mite i d'heroi, no? Ja ho era quan era més peric, que sempre sentia parlar d'ell, però després de fer el documental, curiosament, encara ho és més, perquè ja, tothom que vulgui veure el documental ho veurà, no? Que és una persona que enganxa, que té un carisma increïble, que no s'ha donat mai per vençut, que estima moltíssim el que fa, i jo crec que és això el que acaba fent que el documental funcioni i que tothom que el vegi l'enganxi, perquè és una persona que estima el que fa com tots nosaltres hauríem d'estimar el que fem, no?